Bones família, nosaltres som Suqui Sopes i voldríem agrair en el Consell Insular de Menorca, sobretot en Bet Joanada i en Cisco, per haver-nos convidat a poder participar en aquesta iniciativa tan polida i bueno, esperem que vos agradi. Falta pensar fer coses junts. Avui brindar per l'1 d'ahir, per a
celebrant tornar-se aquí. Avui mirant el cel, he escrit un final, el darrer concert a casa. Gravarem les emocions que avui sortiran i que mai més tornaran. Leo Manso, son retratos plans de història, els
com us queden i sempre quedaran dins la memòria. No mos digueu que no, semblava que era ahir. No hi ha ningú que no hi volgués tornar, tornar a ser petits, quan somiaven ser qualcú. Mamà, jo de gros vull ser com tu, tornar a ser petits, anar cada dia ben de fresc, camiseta bruta i bambes en forats. I ara que ja no tenim sa innocència ideal, ens ha de creure en tot i res mos feia mal. No voldria haver crescut, no mos digueu que no, no hi ha ningú que no hi volgués tornar, tornar a ser petits, quan somiàvem ser qualcú. Mamà, jo de grans vull ser com tu, tornar a ser petits, anar cada dia ben de freds, camiseta bruta i bambes en forats. Tornar a ser petits, quan somiàvem ser qualcú. Mamà, jo de gros vull ser com tu, tornar-se petits, anar cada dia ben a frans, camiseta bruta i bambes en forats. Bé, i nosaltres ja anem acabant. Només volien tornar a agrair a Consell Insular que mos hagi convidat a participar en aquesta iniciativa i que mos ho hagi deixat fer des de Barcelona i que mos hagi d'alguna manera ajudat a demostrar que la cultura és segura, que es pot fer de moltes maneres. I ara farem fugir, que és el nostre darrer tema i que és un cant d'esperança en aquesta situació tan complicada que estem vivint. Una birra amb sa mà, me n'aniré a un concert
Vull que hi siguis tu quan torni a ser jo. Vull que hi siguis tu quan torni a ser jo. Vull que hi siguis tu quan fugi d'aquí. Vaig. Okay.